Què et ve de gust? No puc, estic confinada. I saps qui més s'ha de quedar a casa? Tu. És pel bé de tots, tingues paciència. Tampoc s'hi està tan malament, aquí. Ja són les 12, hauria de llevar-me. Mai a la vida he tret tan sovint la pols. He d'estar activa si no vull desesperar-me i rentar-me les mans cada 30 segons. He d'enviar per mail treballs de l'institut. Si em ve la inspiració, potser pintar un dibuix. Tocar fer mascaretes, intentar fer pa. Tinc l'Instagram a punt de petar. Fer 30 closques, llançar dards, provar receptes, manualitats, ballar i jugar als escacs. Terrisseria, titelles, potser fer espelmes, estirar, dibuixar, escalar i dissenyar. M'enviaran més deures i treballs online. Si em queda inspiració, em distrauré pintant. Potser em tallo el serrell o em faig la permanent sense saltar-me el confinament. Mentre desitjo i desitjo i desitjo que ens diguin ja es pot anar al carrer. Demà potser ens deixen sortir. Només 15 dies, això ens van dir. Començo a odiar aquestes parets. Potser si les pinto aguanto 15 dies més.